determinades coses. Si alguna cosa és l'adolescent, és un grup. Si alguna cosa veritablement podria fer o pot fer, és treballar en grup. Bueno, seguim. D'acord amb pràcticament tot. Però, és a dir, quan parlem, i em sembla que això és comú a tot, podem criticar moltes coses, però sempre, si hi ha alguna cosa criticable, és com utilitzem les coses, no com són les coses, com és la realitat. És indiscutible que el món és digital i serà digital. Altra cosa és si l'estem utilitzant bé. O sigui, tota la comunicació per WhatsApp, tot això és inevitable i és bo, en principi és bo, és útil. Altre parèntesi, espero que algú estigui fent piulades i posant el que estem dient. I que sigui multitasking, perquè si està piulant i no se n'està enterant... No, perquè... Mala cosa. Els joves tenen molta més capacitat que nosaltres. Serà. Que joves, no? Doncs a veure si algú ve entre els meus alumnes i puc canviar d'idea. Doncs, és a dir, utilitzem això i és molt eficaç, és molt útil. Perfecte. I les xarxes socials. Altra cosa és si ho sabem utilitzar bé o si l'eina ens permet dir tot allò que volem dir d'una manera eficaç. I la realitat diu que no és així. Jo estic en un gabinet assistencial amb psicòlegs, amb temes diferents de parella, cada cop hi ha més conflictes perquè un no entén el que l'altre li diu i se munta la marimorena. És a dir, si és complicat explicar-li a algú alguna cosa presencialment i durant mitja hora i amb cara de pena i no sé quantes coses, imagina, diu, ho sento molt, se m'està fotent de mi, per tant, jo em pujo la part, l'altre no entén res. És a dir, la comunicació vale, però poder no val per tot. Si jo li he fet una trastada a la meva veïna i li dic disculpa per WhatsApp, per molt addicte al WhatsApp que sigui, la meva veïna segurament que no serà la forma que espera que jo em disculpi, perquè som humans encara, no som robots, i per tant, doncs, si ens trobem per l'ascensor, doncs, o això, o truco a la porta i dic, disculpi, miri, li he pintat de verd el gos, és que la neurona doncs, se'n va escapar, vale, el que vulguis, però disculpa, no ho volia fer. Per WhatsApp poder no és el canal, i el problema està a la millor en utilitzar canals que no són els adients per allò que volem fer, per quedar, quedem a les 5 al bar de la cantonada, per tot això va de conya, però poder per moltes altres coses no, i quan ho confonem i ho fem tot de la mateixa manera tenim problemes. Els meus alumnes fan tots immediatament un grup de Facebook per qualsevol cosa, per un treball, grup de Facebook, em sembla fantàstic, és una forma de comunicar-se correcta. Jo no tinc Facebook, o sigui, soc absolutament àgraf a les xarxes socials, només tinc perfils anònims per entrar on vulgui entrar, quan vulgui entrar, anònims. Jo no tinc cap activitat amb xarxes socials, no m'interessa. I tampoc vull entrar amb aquesta dinàmica amb els meus alumnes, però ells ho fan, perfecte. Tenen a la guia docent una norma, allò, al frontispici. En aquesta assignatura no hi ha rumors. El que no sigui escrit a la guia i previst a la guia o penjat al campus no existeix. El grup de Facebook es rumoreja què? És a dir, es comença a inflar la bola, és a dir, el canal és bo, altra cosa és com l'estem utilitzant i com és molt fàcil dir o fer entendre coses que no volem dir. Jo cada any rebo i responc uns 14.000 mails i d'aquests 5.000, 6.000 són d'alumnes. Alguns es pot respondre per mails, però altres, t'espero el dimarts a les 10 al despatx. Per què? Perquè els canals de comunicació, el feedback és molt més fluid, més ric, si ens veiem, si és una pregunta tonta, simple, que no hi ha cap possibilitat de confusió, perfecte, és tal, ja està. Però crec que hem d'utilitzar canals adients. Els meus alumnes, els que treballen en grup, tenen dret al divorci. Què vol dir això? Doncs que si un grup que són de tres no s'entén, dos o un poden demanar el divorci i per tant el grup es separa. Això ho podem fer per mail? Sí, un cas es va donar ahir. Vam parlar? Perfecte. Doncs el dimecres a les 10:15 veniu els tres al despatx
us escoltem, ens escoltem tots, i a partir d'aquí es consuma el divorci i ja està. Això, el WhatsApp no és un bon canal, el mail no és un bon canal, és a dir, res d'això tan bo és un bon canal. Per tant, no és que siguin dolents, és que hem de veure les coses perquè les podem utilitzar o no, i si ens formem amb això, en traurem un rendiment estupendo. La realitat, és cert que el món digital és real, però la realitat és una construcció. La realitat és una construcció des d'allò que jo soc, que jo sé, que jo penso que sé. La realitat del món és diferent en moltes coses per un creient que per un ateu. Per tant, clar, si jo em crec que el món real és el món virtual, clar que serà real, perquè és real. És a dir, hi ha intercanvis reals amb la gent. Altra cosa és, i això hi entraríem en un debat des de fora, que a mi em sembla que és massa superficial. Bé, doncs a la millor no té per què semblar-me res, no és el meu problema. La història és com es modulen aquestes relacions i a on arriben, i si aquesta superficialitat, aparent o no, produeix alguna malfunció amb les relacions entre aquesta gent o no. Però això és un problema a veure puntualment a cada un què li passa. Però en general, si utilitzem malament les eines, produeixen efectes que no són gaire bons. Per tant, és a dir, la realitat sí, tant el món presencial com el digital són reals, però són una construcció del que un creu que és real. Jo puc mesurar molts més elements de relació, d'interrelació i per decidir coses si veig a la gent al davant que no si ens intercanviem 20 mails. Hi haurà coses que els mails són suficients, altres no. Per tant, utilitzem tots els canals i ensenyem a utilitzar tots aquells canals. Tenim buscar informació. I l'altre dia li preguntava a un adolescent, un treball d'aquests de recerca dels instituts, que jo tinc bastanta clientela, que em ve a entrevistar, i li preguntava això, o sigui, pensant en el que parlem avui, com us comuniqueu, què fem, i aquest és un d'aquests nanos, diguem, bons, dels que prometen, que llegeix molts llibres, o sigui, allò, el hijo modelo, aquest ens ha sortit ben fabricat. Doncs em deia això, el buscar informació. Com busques informació? També recordant allò que havíem parlat, si te la trobes i l'acceptes o la vas a buscar. I em deia, home, diu, rebem molta informació contínuament. Diu, però jo quan llegeixo un diari, no l'agafo allò, un diari digital, no l'agafo de la portada i m'ho vaig tragant tot. És a dir, jo he sentit, m'interessa alguna cosa, i això també ho fem molts adults, i busco aquest tema. M'interessa només d'aquest tema. I per tant el senyor Google em dona una colla de referències. Correcte, fins aquí em sembla que ho estem fent estupendament. M'interessa un tema i no d'altres. Això ens ho permet el món digital. No ens hem de tragar tot el diari. M'interessa una secció o un tipus de notícies i per tant tenen, se suposa, capacitat, que amb la realitat no la tenen. Els meus alumnes d'universitat nadius digitals no saben utilitzar adequadament un buscador com Google. Aquesta és la realitat. I als 22 anys, a segons curs de carrera, els tenim que ensenyar com utilitzar un cercador com Google, perquè no saben utilitzar la cerca avançada. Clar, posar un nom, això ho sabem tots, però això no és tenir una formació digital. Això és d'un cutre avançat, però poca cosa més. Per tant, hi ha un problema, és a dir, la informació la saben buscar, la saben trobar, el que no saben és si aquella informació és bona o dolenta. I això és molt important. És a dir, han de començar a tenir criteris per veure què és adient i què no, quina font pot ser més creïble o menys. I això, amb aquesta educació digital, que hem de tenir tots, també els més grans, però aquests nadius digitals no la tenen. Per tant, tenen tota una colla de deficiències. No és suficient saber utilitzar 24 apps, tot això, no és suficient. La realitat, encara que sigui digital, és molt més complexa. I per tant això ho tenim que implementar millor des de casa, fins a tots els estaments que contribueixen a l'educació. I això hem de tenir present també quan ens ve un client al sistema, perquè mos han portat a preguntar el que sigui, doncs que a la millor han trobat aquest folletó, però a la millor no han passat de la primera parrafada, a la millor no l'han entès.
a la millor moltes coses que tenim que tenir presents per intentar que allò que pretenem i que podem fer molt bé acabi fent-se bé. Busquen informació, però també tenen una habilitat genial i que jo he tingut que canviar. O sigui, abans tenies un programa, se suposava que l'entenien i que era lògic que el tema 1 tenia, era un precedent del tema 2, etcètera, etcètera. I al final he vist que només paren atenció quan tenen clar què hi ha de lo mío. Per tant, igual com el metro posa "usted está aquí", allò perquè no pensem que estem en un altre lloc, doncs a cada classe, la faci jo o la faci qualsevol del meu equip, la primera cosa és per què et servirà això. I si allò es relaciona amb algo que els pugui ser d'utilitat, escoltaran. I si no, es bloquejaran. Per tant, això està dintre de la clientela, sobretot de la gent més jove, que té més impulsivitat, que té una colla de coses doncs que nosaltres a la millor no teníem per educació, per la societat que vam viure, i que potencia molt el món digital. Totes les habilitats de poder preveure, poder pensar d'aquí 2 setmanes, d'aquí 2 dies, d'aquí 2 hores, que és el que farem, ara ja no ho tenim. D'aquí 2 hores jo agafaré el mòbil, on ets, què fas, ens veiem, i això amb tot. Per tant, les eines són bones. El que ens podem replantejar és, sense anul·lar-les, com deia molt bé Jaume, com les podem implementar millor, podem ajudar a utilitzar-les millor i podem fer que aquesta diferent manera d'utilitzar aquestes eines per part d'unes generacions i de les altres ens portem un camp comú on tot pugui ser molt més productiu, tot pugui ser molt més eficient del que és. Això és impossible? No, jo no ho veig impossible. Ho veig fins i tot relativament fàcil. Si tots, per la part que ens toca a cada estament, fem, millorem una mica més, ajudem una mica més a millorar les habilitats per utilitzar eines que tots tenim i que tots, de forma massa prepotent, creiem que sabem utilitzar. Suposo que hem d'introduir ràpidament la justícia en aquest món de la comunicació i els adolescents, però un petit apunt, ja tens la paraula de seguida. Que la realitat, perquè ens entenguem, fa més de 2 anys ja, cada segon pujava al YouTube 1 hora de vídeo. Cada segon es pujava a YouTube 1 hora de vídeo, perquè situem que no és un problema de paraules. El gran èxit d'aquest món en els adolescents no ha estat la paraula, ha estat la imatge. El gran èxit en aquest moment pel xaval, a banda de les actrius i companyies, està gran. La història principal és, hi ha algun adult al costat d'això? Hi ha un bon amic, en Jordi Bernabéu, que us recomano que us mireu com a mínim 2 webs que ell treballa molt, l'Ajuntament de Granollers, sobre pantalles net i sobre drogues net. És un psicòleg que els xavals li diuen el psicòleg friqui ese de l'Ajuntament. Aquest xaval, aquest professional, l'altre dia intentava amb un grup dels xavals amb els que treballa que fessin una mena d'immersió en el medi en el qual estaven dient anem amb el mòbil i qualsevol cosa que veieu al territori, des d'un home, una paret, alguna cosa que us xoqui, que no està així, la fotografia o la pugem a Instagram. Resposta dels xavals: no, amb el meu mòbil i la meva compte d'Instagram, no. Si vols fem una cosa conjunta, però la meva, les meves imatges, no, a mi què m'importa aquesta història. Mateix professional, no fa gaire, arriba un missatge, no sé, al Twitter, al WhatsApp o la missatgeria del Facebook, ara s'ha tornat independent i és una altra història, no? Jordi, tens d'allò? Què vols dir d'allò? Diu, els condons. Diu, per què els vols? Diu, és que no tinc diners. Diu, bueno, però quan folles? Dic, no, d'aquí a 2 setmanes, però vull preparar-me. Per algunes coses podem preveure. No ho tenim tot perdut. Aneu al Departament de Sanitat que faci prevenció de l'embaràs no desitjat. Qui influirà sobre aquest xaval que diu, ostres, que m'estic preparant? En canvi, aquest educador que està en la seva xarxa té possibilitats de dir, com a mínim ha introduït la idea de dir, tio, que abans de, com a mínim, no sé si després funcionarà o no, però com a mínim és
I ja dic, jo em trobava, per exemple, algun educador, em sembla que alguna vegada alguns de vosaltres ha comentat, que dissabte a 4 de la matinada, 4 de la matinada, li arriba una piulada d'aquestes, un xaval... A ser, que és que estem la fulaneta i jo aquí i no sabem com posar-nos el preservatiu. Que, òbviament, l'educador dormia i no va haver... Menys mal. A veure, però això vol dir que veritablement, i és l'última cosa que volia dir, el que importa és que veritablement apareguin adults de confiança que en la xarxa fora siguin referents per a aquests xavals. El mecanisme que utilitzen serà el seu, no el que nosaltres diguem. No ens enviarà... Home, en aquest moment un adolescent escrivint un correu electrònic és com un astronauta, us asseguro, bueno, un lunàtic, no? No té res a veure ja amb aquest món. Som els adults els que utilitzem el correu electrònic. Ja és antidiluviano per ells. No? Entonces, com ens situem nosaltres en aquest món? Perquè el que és important, i algun dels estudis que havien fet aquesta gent de Granollers ho demostrava clarament, el problema és que ja no confien en cap adult al qual consultar les seves incerteses, els seus dubtes, companyia. Entonces, per això dic, un adult que té aquesta capacitat d'aproximar-se com a mínim ha d'acceptar que serà un referent, virtual, real, on sigui. Però l'important és que aparegui com un referent, ni que sigui per consultar-li com dimonis es posa un preservatiu a les 4 de la matinada enmig de l'experiència primerenca de la desesperació i el sexe. Bueno, pues, això és el que veritablement és important. I els instruments aquests ens permeten un tipus d'influència que abans no la tenien. Ara, clar, no sé si a les 4 de la matinada l'educador aquest fitxava a l'Ajuntament per dir estic treballant, no ho sé. No. Deixa'm fer un petit apunt d'imatge. La imatge, és cert que estem en un món d'imatge, però la imatge és molt manipuladora, és molt emocional. Per tant, tot allò que és bo també té un contrapès que a la millor no ho és tant. Exemple, un dels profes del meu equip que dona un mòdul de legal, doncs fa 3 anys va fer la seva presentació amb el preci de les narices. Els alumnes van acabar aplaudint entusiasmats, però li vaig dir no tornes a utilitzar el preci. Per què? Perquè no es van enterar de res. És tan sofisticat. Però no van dormir, que ja és alguna cosa. No, però no van aprendre res. No van aprendre res absolutament. Exacte. És que no sabem què és. No, és un PowerPoint. És un PowerPoint interactiu. Però que et permet, o sigui, recordeu a Valerio Lazaroff allò que el zoom que et marejava? Sí. Doncs clar, doncs un preci mal utilitzat o no ben utilitzat, però que clar, si et permet fer virgueries, tu les fas. Però veia, dic, Javi, no tornes a utilitzar el preci. Han aplaudit tots, però ningú s'ha enterat ni de què has parlat. Per tant, els altres anys ho fa amb un PowerPoint normal i corrent i no l'aplaudeixen, però se n'enteren. Per tant, hem d'anar amb compte quan utilitzem imatges també quin efecte. I el tema confiança, que s'ha dit moltes vegades, jo a la facultat actuo moltes vegades com a psicòleg perquè els dono i des de la guia. És a dir, per la meva formació, si teniu problemes personals, això afectaran el rendiment. Per tant, jo estic a la vostra disposició. Doncs he detectat quantitat, o sigui, gent que acabo derivant per problemes de depressió, un parell de tocs, maltractaments, o sigui, tot això acaba passant pel despatx, t'ho compten, hi ha confiança, els pots ajudar, no solament amb el rendiment acadèmic, sinó millorar la seva vida. Però això només s'estableix quan hi ha aquesta confiança que hem parlat moltes vegades i que s'ha d'establir, si no, no podem fer res. Bé, queda un bloc, a l'últim, i a mi em permeteu, com a mínim em faré una d'aquestes, hi havia 5 preguntes, només en faré una, que tenia a veure amb la intervenció de la justícia, no? tot això lligat a la intervenció de la justícia, perquè clar, esteu parlant d'un món diferent, amb una justícia que el que no està escrit o no existe, on el jutge va vestit, o la jutgessa va vestit de negre, amb les punyetes, perquè clar, sembla com un món arcaic, amb una cosa absolutament diferent, no? Entonces, no sé com els joves, com els nostres adolescents comuniquen, diríem, amb aquest espai de la justícia. Entonces, és un tema que deixo sobre la taula, però sobretot ens interessava un tema lligat a... heu parlat d'Instagram, heu parlat... La intimitat és el mateix? És el mateix concepte d'intimitat avui que... fa un temps enrere, per tant, els delictes lligats a la intimitat
els hem de valorar igual, es poden valorar igual. Tots els delictes que estan lligats a l'ús de les noves tecnologies són nous delictes? Són els mateixos delictes diferents? Ja callo. A veure, aquí és que se sumen moltes coses i clar, al final, com sabeu, tots els professionals construïn teories per no suïcidar-nos, perquè òbviament el desacord aquest és tan brutal, que jo sempre recordaré, començar per el que tu deies, sempre recordaré un dels cursos de formació de magistrats, que tot el debat sobre l'adolescència i el sistema penal era si els judicis havien de ser en toga o no. Jo, la veritat, és que no sabia si sortir corrents o no. Ja sé que al final això acaba així. No, no, ja. Però és que, clar, pot un elefant entendre els sentiments d'una noia enamorada? No, doncs és el mateix. És, dir, és el mateix. És, dir, és que és una cosa entre dos mons diferents. Per això us deia abans que l'única manera que ho entenguessin, a vegades amb els fiscals, l'única manera que entenguessin el que estava dient era dir, a veure, tu quan eres adolescent no et vas colar en el metro? Doncs si vas ser delinqüent i vas arribar a ser fiscal, deu ser que pot ser, deu ser que la gent pot canviar. És dir, I qui no ha robat un llibre? I que, per això dic, si no els col·loques en la situació, sembla que és un món aquest. Per tant, després ve l'obsessió per col·locar en el codi penal qualsevol cosa que se'n surt de norma. Ja. Ah, perquè, òbviament, el codi penal, que jo la veritat, si fos jutge, jo no sé en què codi penal deuen anar, perquè d'anar allà amb xuletes, afegits, allà cada dia... És dir, per què ho han de col·locar tot en el codi penal? Perquè és molt difícil preveure que en un món acceleradament canviant tot estigui contingut allà, és que és impossible, és que això va a una velocitat que diu, és que al final diu, no, és que no està descrit com un delicte, bueno, doncs és que no pot estar prevent. Entonces, que sí, sí que certament que tenim una seqüència complicada en la qual apareix el que tu plantejaves ara. Una, primera, els adolescents en general mai han estat conscients del dany que provocaven a un altre quan es ficaven amb ell, en el món presencial. O sigui, el gran drama, amb aquestes coses que li anem posant etiquetes de si és el bullying o el que sigui, com li vulguem dir, el gran drama és que tu li dius al tio, a veure, que estàs matxacant el teu amic. Aquest descobriment de com patia l'altre, recordeu que era clau fins i tot a la mediació. En l'inici de la primera avaluació de la mediació, si alguna cosa dèiem tots plegats, és dir, per què es responsabilitza el xaval? Perquè descobreix la manera com sent l'altre, que no és la mateixa manera com sent ell. Per tant, sempre hem tingut un dèficit d'ajudar l'adolescent a responsabilitzar-se de l'impacte de la seva conducta, parant-se a pensar que el món no era ell, que l'altre, que la víctima, patia d'una manera diferent. També sempre hem tingut un problema, que és i jo per què tinc que respectar el moro aquest que està al meu costat? Jo per què tinc que acceptar el que no és com jo? Per què tinc que conviure amb aquesta gent diversa? Per què no la puc matxacar? Ah. I les respostes socials solen ser, no solen ser molt coherents. Quan tu t'has passat tot un curs dient als xamals tots vosaltres teniu els mateixos drets i arriba un decret del govern de Torn que diu ah, quan tinguis 18 anys no tindràs sanitat. La resposta del xaval és veus com tenia raó, que no era igual, que no tothom era igual. Tenim un veritable problema d'argument ètic de per què han de respectar l'altre, de per què han de tenir en compte l'altre o per què necessiten l'altre. Si això a sobre li afegeix un altre component, que és el que tu deies. Què és el que jo explico de mi mateix? Us recordo que tots els diaris íntims que escrivia o s'escrivien no per guardar la confidencialitat, sinó perquè algú inesperadament ho acabés llegint. Però si no, per què té sentit escriure? Si no, si, perquè algú no es llegeix. Eh? Però aquesta discussió, a qui li explico el meu món complicat, el meu món complex, divers, ha existit sempre. Ara, aquestes tres coses les traspassem a l'esfera comunicativa virtual i clar,
El problema és que el dany és exponencial, però continuen sent subjectes que no tenen consciència ni vivència del dany que causen a la seva actuació. En aquest cas, ara a sobre virtualment, que òbviament multiplica exponencialment, no només perquè ho puguin sentir més gent, sinó perquè també estan afectant a una part que ha incorporat cada subjecte que diuen abans, que a més és online, i a més una part de la identitat és virtual. Una part significativa de la seva identitat és virtual i no pot prescindir de tenir una imatge positiva en aquest món virtual. Per tant, introdueix més complicacions. A més, el món virtual és el que és. Però per què els adolescents? Mireu els comentaris de qualsevol diari digital que la gent escriu respecte a qualsevol notícia. Fa dues setmanes jo vaig quedar absolutament, no ho llegeixo perquè em desespera molt, però algunes vegades em torturo i ho miro. Hi havia més comentaris posant a parir a la Dolors Camas perquè no sé què havia dit, que el senyor Miguel Ángel Aguilar, portaveu del ministre del senyor Aznar, que deia que el Mas l'havien de afusellar. Hi havia uns comentaris vitriòlics, més de 200 comentaris, que insultar era poc. El que diu allà. Per tant, és la facilitat que té aquest món de dir la meva. Què ens passa amb els adolescents? Vàries coses en les que inevitablement hem de treballar. Una, que apretar la tecla té un efecte molt exponencial que han de ser conscients, han de descobrir què. Però també que han de descobrir de quina manera afecta la seva acció virtual a una altra gent. Però clar, aquest tutor d'un institut que ha estat incapaç de convertir l'informe del seu institut en una eina de comunicació de la tutoria, no pot estar que els pares que no s'han volgut ni ficar vagin a fer una denúncia a la fiscalia perquè el seu fill l'han matxacat a una altra gent. Clar, és que estem en el de sempre. Tornem a delegar i què pinta el fiscal en aquesta història, especialment si no té ni 14 anys que no pot ni intervenir. Els col·legis d'elit o d'elit de la Barcelona no estaven en l'informe, estaven en el GOSI, que és una aplicació d'iPhone Pijo, i per tant només ho podien tenir. El gran drama del que deien allà era els valors que es destilaven allà, per escoles que se suposa que educaven en valors cristians, en valors socials, etc. Llavors, com reintroduïm tot aquest debat? I a dir que ens ha fet més complexa. I en el que hi ha un moment, el que a més no té gaire sentit aquestes tonteries que diem, que els hi expliquem, dir, no, és que pensa que algun dia quan busquis feina, el que busca feina buscaran al Facebook, a veure què has posat. Hòstia, doncs no queda lejos la cirrosis. Vull dir, hòstia, la discussió és... Jo crec que en el llibre aquell d'Àlex Entiende el Mundo intentava simplificar un text per adolescents dient, a veure, hi ha una part de tu que necessites compartir-la perquè si no sembla que no existeixis. Com alguna noia deia, el Twitter està per explicar la vida. Si no expliques la vida, no existeixis. Hi ha una part de tu que l'has de poder compartir amb els teus amics, la gent amb què tu tens relació. Hi ha una part que suposant que tinguis consciència, perquè és una altra història, és a dir, com li ajudem a l'autoanàlisi i al coneixement, hi ha una part de la teva vida que només és teva. I com diferencies aquestes tres parts? Com fan els adolescents? Aprens a diferenciar, havent-te equivocat, havent descobert que posem una foto sexy perquè al teu nòvio se li caigués la bava, has provocat que bona part de la teva classe diu que tu ets una noia disponible. Però això s'aprèn només amb l'experiència. Ara, on col·loquem el sistema penal? Com que ja sabeu que jo dic que el sistema penal, quan menys intervingui, millor, però també és ben cert que els adults no volen altra cosa que el sistema penal. Però us trobareu sovint, almenys jo fa dos dies, fa molt poc, feia una xerrada d'una escola on el que va passar una història, bueno, una escola allà de Sant Cugat, va passar una història aquesta, d'un xaval que el van ficar amb un altre i van... quan va intervenir a l'institut, l'havien fet a la nit els col·legues d'una noia, òbviament a casa seva, que no estaven a les 12 de la nit.
la reacció dels pares va dir, ah, és una qüestió de l'escola, nosaltres no sabem el que fan els nostres fills a les 12 de la nit. Ara, això sí, ràpidament anem a presentar una denúncia, companyia. De què servirà el sistema penal per ajudar a gestionar això? Si intervé el sistema penal, és d'aquells criteris en els que no hauria de passar mai de la instrucció de fiscalia, perquè hòstia, és que no sé com resoldrà aquesta història, no sé veritablement què acabarà fent el sistema penal. Certament tenim un problema, una complexitat d'influència educativa que no podem trivialitzar. És a dir, el dany que es produeixen entre ells pot ser molt més potent que abans, i el que és més important, al meu parer, és com es dilueix la seva imatge, la seva identitat, la seva forma de ser, construint-la en una mena de món només simbòlic virtual, quan ha de tenir consistència, ha de tenir consciència. Jo sóc això, sento això, algunes coses les comparteixo i altres no. Bueno. Quan el sistema penal ha d'intervenir, jo diria és perquè han fracassat tots els altres sistemes anteriors. Per tant, si hi ha sistemes anteriors que fracassen, no ens queda més remei que pensar en un sistema penal que pot ser molt millorable, però que el tenim, per desgràcia, perquè el que diu és que abans no han fet la feina ben feta. A més, estem amb un sistema, igual com estem amb una cultura de la religió del llibre, és a dir, el que diu el llibre és la veritat revelada, estem amb un sistema jurídic també del llibre, que és la veritat revelada, i com la realitat varia, hem d'anar variant el llibre cada 10 minuts, el tindríem que variar. És un sistema molt diferent al dret anglosaxó, on no hi ha tants llibres i hi ha una mica més de seny, i per tant de més flexibilitat per abordar allò que s'acaben d'inventar ara. Aquesta nova forma de delicte, doncs no cal que entrem en un codi penal. Entre moltes altres coses, perquè ja em sembla que no hi ha cap delicte nou. El que hi ha és formes noves per acometre algo que hem tipificat com no desitjable i per tant com un delicte, com una falta, com el que vulguem. Jo pensava fa una estona, quan era petit, al col·le, o sigui, si tots els que érem allà, tots els meus companys de col·le, jo inclòs, acabéssim davant de vosaltres, no solament tindríem un lío, sinó que acabaríem en cadena perpètua, com a poc. Jo sóc de poble i érem una mica més bèsties, però nosaltres jugàvem a fer guerres, a pedrades i a trets d'escopeta de perdigó. I això era normal. I tots els de la meva època tenim cicatrius, o de pedrades o de perdigonades. És a dir, més bèstia que això no hi ha res. Clar, pensant, portant-ho a la realitat, bueno, i enllaçant amb el que deia de que som lo irresponsables que som, i bueno, som petits, som joves, no tenim una consciència pel que sigui, perquè no me l'han donat, perquè no l'hem adquirit, perquè tenim que anar madurant i aprendre a veure les coses i viure-les d'una altra manera. Si en aquella època haguéssim tingut la tecnologia que tenim ara, ens haguéssim privat de penjar això a internet? Segurament no. A mi ara em costa posar-me allà i dir, bueno, si jo hagués tingut allò, l'iPhone hagués gravat, doncs probablement sí, perquè no m'hagués pensat, probablement no. Si no, no tindria cap filtre per no haver-ho fet. Per tant, tot allò que sempre hem fet, ara té molta més repercussió perquè això ho pengem. I, però això no vol dir que no ho tenim que abordar amb una societat que ha canviat i que liar-se pedrades ja no ho veiem bé, i em sembla fantàstic que no ho veiem bé. Per tant, si això és criticable, és punible, ha de ser criticable i ha de ser punible. La intimitat, doncs, és obvi que ara em sembla que n'han fet un gran massa i hi ha una pèrdua d'intimitat, i que per una part es pot viure com que la intimitat té menys valor, però jo faria una lectura que va més aviat perquè la solitud d'una societat com la nostra, per molta gent que hi hagi, ens porta a intentar existir, i per intentar existir hem d'estar donant el conyàs contínuament per Facebook, dient mira, mira què estic fent, mira on soc, bla, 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 i per tant així estem vulnerant intimitats. És a dir, jo no tinc per què aparèixer al Facebook del Jaume ni viceversa, doncs amb una foto que estem els tres, a la millor sí, que m'interessa. Ja, però acabes de sortir perquè ja acaben de retuitejar una cosa que l'han penjat al Facebook. O sigui, clar, que veus? No.
Doncs ara, jo com a adolescent rebel podria fer anar a protecció de dades i denunciar amb aquest senyor perquè m'ha posat allà. És a dir, aquesta activitat, que pot ser il·lustrativa, pot ser informativa, però moltes vegades està com una forma de supervivència, que òbviament no passa res amb aquesta foto, però a la millor si passaria si estem en una tasca borratxos, que hi podríem estar-hi perfectament. Clar, i això, clar, és a dir, seria... Si no vols que se sàpiga, no ho facis. Per això, seria la mateixa foto, el mateix funcionament, però amb unes altres repercussions. Per tant, tenir allò, el gatell fàcil, fa que sigui molt més fàcil fer això, però el que acabarem fent, si fem un delicte, una falta, el que sigui, és exactament el mateix al món presencial, al món analògic, que al món digital. Per tant, el que hem de fer és, si hi ha una vulneració de la intimitat, la faci qui la faci. Altra cosa és que hem d'intentar il·lustrar, formar a la gent més jove, des de petits, que s'ha de respectar una mica la imatge, la llibertat, la intimitat de l'altra gent. I ho aconseguirem doncs, amb la mesura que ho podem aconseguir. Però està clar que no podem, perquè ara sigui molt fàcil, prémer el botó i penjar, que això sigui menys, tingui menys conseqüències que fer-ho amb el món presencial. És el mateix. I no faria falta legislar. És a dir, és l'estafa per internet, és l'estafa de tota la vida. Però no la fem de forma presencial. La fem d'una altra manera. Per tant, ha d'haver una variació penal? Jo diria que no. I no cal posar-ho al llibre. Mira, si l'ha fet per internet, és una estafa diferent. No, és la mateixa estafa de tota la vida. Per tant, però això ho tenim, hi ha un problema que la intimitat no el sona a res gaire important i sobretot també, és a dir, aquest narcisisme, és a dir, és que mi xica, fíjate, i la pengem allà pa lucir de xica. Però clar, no tenim una fotocarnet com quan érem petits, obrim la cartera, mi xica, que guapa és. Aquí la posem en posicions doncs, que no són gaire públiques. I això, que diguem, és normal entre cometes, amb què macho soy d'adolescent, ara té una altra significació i té un altre cost i un altre preu. Per això ho hem de tenir present, però això és així. I això és un problema, i un problema que preocupa. I que preocupa i que amb la llei de protecció de dades preocupa molt, però no saben tampoc per on entrar-hi. Des de dir que Facebook ha de ser, no pot ser un fitxer privat perquè ningú pot tenir 300 amics, per tant que allò ha d'estar controlat per l'Agència de Protecció de Dades. Doncs has firmat l'autorització d'imatges? No. Per això, i a més com està gravat, mira, és a dir, fer això li podria costar 3.000 euros amb una denúncia a protecció de dades. Perquè veiem la dimensió d'allò que estem fent. Mira, però què és això? Home, és el Twitter que està funcionant per allà a l'aula. Bueno, disculpa. Clar, però ara el problema és que la meva companya pensava que estava a Burgos. Clar. Això sí que és un problema. Com ho vegi, clar. Això sí que és un problema. Clar. A veure, perdona. No. Ens queda 10 minuts, un quart. No, era per si algú volia dir alguna cosa, si no... Continuem. Però si hi ha algú que vulgui preguntar alguna cosa, no? Segur que hi ha algú que vol preguntar alguna cosa. Veus com sí? Ja no más alto. Bueno, bon dia. Molt interessant, molt atractiu. En fi, sobrarien els elogis. I em quedo amb el tema de la preocupació de les noves tecnologies, no? I també de... Que noves no són, ja són antidiluvianes. Sí, veritat, les tecnologies de la comunicació. De les tecnologies, no? I com ens hem de posicionar, no? Perquè l'altre dia sentia... M'explicava una història que realment em va deixar una mica sorpresa. I em va fer pensar sobre, bueno, i què es pot fer davant d'una situació com aquesta? Es tractava, explicaven, una dona, una mare que acompanyava la seva filla adolescent
a una de les botigues de roba interior, un intimíssim o una cosa d'aquestes, i que mentre la nena s'estava provant la roba interior, va haver-hi una dona gran que va obrir la cortina, li va tirar una foto i va sortir corrents. I aquesta la van enxampar, però ja la foto havia sortit per WhatsApp, per internet. I llavors dius, ostres, què està passant? Com ens hem de posicionar també en aquesta situació? No? Perquè la utilització que fan, per exemple, molts adolescents que ens ho estem trobant, de fotografies que posen a la xarxa, que són fotografies sexis, com deia Jaume, de les novietes que li dediquen a ells i que un cop es trenca la relació després les pengen a la xarxa i està a la mirada de tothom i totes les repercussions que això té, doncs estem més acostumats, no? Però aquesta situació no se m'havia acudit mai que es pogués donar. Què en penseu? Com ho veieu? Si penseu què hauríem de... Com ens hauríem de posicionar? A veure, segur que sortiran 50.000... Per mi hi ha un... A veure, primer hi ha com a dos tipus de criteris, però l'aplicació és complicada, no? Hauríem de ser molt celosos de que veritablement tot allò que és el nostre món personal el puguem controlar al màxim possible. Ara, un servidor ja accepta una màxima dels creadors del Facebook, que és que des que existeix aquest món, el món és inevitablement enormement transparent. Per tant, la broma que li deia amb ell, si alguna cosa no vols que se sàpiga, no la facis o no la diguis, perquè és que és pràcticament impossible que això no es divulgui. Ara, una altra cosa és com aconseguim preservar un espai propi, és a dir, com aconseguim, és a dir, òbviament, una tenda ha d'estar protegida perquè no vingui un i faci una foto quan estàs en roba interior, però és una que no té res a veure amb les tecnologies de la comunicació, té a veure amb un sistema muntat només per vendre i comprar i no hi ha cap tipus de protecció. Per tant, és allò que és curiós que els vestuaris apareixien fa temps, aquest missatge és prohibit fer servir mòbils en càmera, que deien fa algun temps. És obvi que hem de protegir que tu estàs un vestuari, però no pots protegir tot, segur que en càmera oculta algú pot acabar fent algun tipus de coses. Per tant, a veure com ens belluguem aquí i fins a quin punt aquesta part de l'amic Pepe, que és més defensor del sistema penal, fins a quin punt el sistema penal ens pot protegir o no es pot protegir, és a dir, perquè tornem al de sempre, darrere de qualsevol norma penal hi ha la discussió del càstig, per tant és la discussió de quanta presó, al final acaba sent quanta presó li toca a algú que es dedica a fer de voyeur i es dedica a divulgar les fotos, però bueno, és important tenir instruments que es puguin protegir, aquest és un tipus d'història, però l'altra part és dir, finalment les coses acaben resumint-se en poques coses. Com li ensenyes a un xaval a pensar, quan deia Pepe la relativitat de la informació? Bueno, en realitat la clau és ensenyar a pensar. Com li ensenyes a un xaval o eduques a un xaval perquè pugui conviure? Avui en dia, una cosa que repetim tots moltes vegades, el desastre de l'educació secundària o la desesperació de l'educació secundària no és una qüestió d'adolescència. És una qüestió de docència, és una qüestió de dir, bueno, és que senyors, s'ensenyes a aprendre de manera que no té res a veure amb el que vostès estan fent. És que això ja no canviarà, és dir, com s'aprèn, com s'educa, com s'adquireix capacitat i coneixement, és que és una altra dimensió. Ara, algunes coses continuaran sent les mateixes i són les que hem de preservar. El desig de saber, el de tenir persones adultes que veritablement siguin referents per tu, el de saber que estàs vinculat a altres persones, digitalment o no, en fi, la llista de les coses sempre les tindrem. L'impacte d'una imatge és relatiu. El més fotut de les imatges, com deia Pepe, és que la teva vida sigui imatge i no apareguin sentiments, vivències, emocions, etc. Però el drama quin és? La imatge, no? El drama és que acabem tenint xavals buits de sentiments, de vivències, d'experiències. Aquest és el dilema. Però en la imatge estarem. És a dir,
És que els meuners deuen tenir a l'estratosfera en aquest moment un milió de fotos ja i tenen 5 anys. És dolent, però és que no m'ho plantejo. La discussió és com li ajudo a la meva neta a que no vulgui ser ara princeseta i demà pija del Justin Bieber. És dir, aquest és el meu dilema. És dir, com veritablement li ajudes a que construeix una imatge, una identitat, no totalment condicionada, però condicionada ho estarà, no totalment condicionada, però és el nostre repte educatiu. És dir, com si tu, ja dic, més allà els mecanismes de protecció que només tenen un problema greu, que cada vegada que limites, el poder-lo utilitzar per limitar els teus drets i les teves possibilitats com a persona. Totes les limitacions d'internet no provenen de cap sensibilitat del poder respecte a internet, provenen del seu desig de controlar la informació i de controlar les persones. I aquest és el nostre dilema, com protegir sense que ens acabin fotent més. Aquest és el dilema d'aquestes històries. El sistema penal, jo no crec que el sistema penal es pugui protegir de res, i menys d'una escena com aquesta. El sistema penal ens penalitza. En tot cas, el sistema penal ens posa un obstacle, una reflexió. Jo potser faria el mateix, però dic, coi, ho faré, m'enganxaran i em poden penalitzar, i potser no ho faré. Però qui està decidit a fer-ho pel que sigui, perquè li falta un ull o perquè les neurones avui les tenia d'una manera o d'una altra, ho farà igualment. Per tant, el sistema penal no ens protegeix. Penalitza a qui enganxa i decideix que es mereix una penalització del tipus que sigui. Però en un cas com aquest, és obvi que hi ha gent disposada a fer aquestes coses, pel que sigui, perquè li diverteix, perquè té qualsevol tipus de psicopatologia o perquè es dedica a això, m'és igual. Però això és una conducta que tenim penalitzada, tenim tipificada com un delicte, en aquest cas, i també seria una actuació administrativa d'ofici per part de l'Agència de Protecció de Dades un cop ha estat penjada. Per tant, aquí s'actua a posteriori. No podem protegir. Un cop fet el mal, ja no podem protegir. Un cop penjat a la xarxa el famós vídeo de la Olvido Hormigos i molts d'altres, està penjat a la xarxa. Encara que desaparegui 10 minuts després, 10 minuts després el tenen 10 o 20 o 100 milions de persones. El mal està fet. Per tant, aquí cal aplicar ja no una conducta educativa, ja hem arribat tard, però sí tenim que tenir una intervenció penal del tipus que sigui o administrativa, ens agradi o no, com a mínim, perquè si jo veig que a la senyora que ha fet això li ha caigut un pal, diré, coi, doncs jo no ho faré. Aprenem també sobre els pals que cauen als altres, però ningú es pot protegir d'això. El món és transparent, ojalà fos transparent. Si fos transparent i fóssim una mica més conseqüents, tot això de la corrupció, que ja ho sabem tots des de fa 30 anys, doncs no es descobriria ara com un gran invent, perquè era transparent des de fa molts anys. Però la transparència en aquest país és molt opaca. Fins i tot la llei de transparència és la llei més opaca que hi ha en tota Europa, incloït Marroc. Per tant, tenim un problema greu i per aquestes situacions les tenim que treballar abans, amb educació, amb formació, i intervenir després, quan ens passem, no queda més remei, però no les podem evitar. Però li han pogut produir un perjudici amb aquesta noia, clar que sí, perquè tots els seus companys tenen aquesta foto. I això no és el millor que ens pot passar. Parlant de les avantatges de la xarxa, acabo d'aconseguir que l'alcalde Trias em contesta un tuit. Hombre. Parla d'això, d'aquest tema. Fantàstic. Sobre el tema d'avui? No, sobre el tema de ciutats educadores d'ahir. He vist, bueno, deu ser el seu matxaca, que he previst que contesti. Llavors, com es pot fer multitasking, no? Sí, sí. Bueno, una ministra, exministra, amiga meva, aquella sí que era multitasking, perquè jo li enviava un missatge, la veies per la tele, estava parlant, estava en un acte, li veies les mans i et contestava, ella, no els seus ajudants. Però com t'ho fas? Amb els peus. No hi ha cap més pregunta. Estan esgotades, ja. Estan esgotades, no. Jo en puc fer una. Sí.
ara el Jaume ha fet servir la paraula adolescents buits, diríem, no? Per què costa, o els hi costa, hi havia una pregunta per aquí que tenia a veure amb com explicar el que senten, el que pensen, no sempre saben trobar les paraules. Això és un tema lligat a això, a les noves tecnologies que escriuen així fàcil, o té a veure amb que el món adult cada cop més hem amagat els sentiments, hem amagat a l'altre, diguem-ne, el que volem expressar-nos, el que volem dir, i per tant no ensenyem suficientment en els nostres... Ensenyem no, no l'educació formal, vull dir, amb el dia a dia, els ensenyem a expressar qui som, com som, què volem, què sentim. A veure, no hi ha res en el món adolescent que no sigui un producte adult. És a dir, ara, no som marcianos. No. Ara, el que passa que els adolescents, òbviament, descobreixen les nostres contradiccions i les porten a l'extrem. I, per tant, sembla que sigui una qüestió adolescent quan en realitat és una versió adolescent d'una qüestió adulta. En aquest tema, aquesta qüestió de la buidor, és que, clar... És que si tu agafes la llei Verb, podria ser llei Rigau, eh? No penseu que és que pensen gaire cosa diferent respecte. Què és el que s'ha d'ensenyar? A on dimonis hem estat capaços d'introduir abans en el sistema educació econòmica, que està molt contents perquè els xavals surten sabent com s'ha de fer un préstam i no s'han de comprar preferents i coses d'aquestes. Hem estat més capaços de col·locar això que destinar més hores a dir... Tu com et sents davant de mirar, jo què sé, un glaciar? Com t'ajuden a descobrir com es gela l'aigua, però alhora què se sent quan et poses gel i alhora la meravella de contemplar el Perito Moreno, per dir-ho d'alguna manera que en sigui. No hem, què acaba avaluant PISA? A què li preocupa el senyor Ver o la senyora corresponent? Els resultats d'una sèrie de companyies en algun lloc mesuren el grau de felicitat, el grau de simplement de descobrir. Tu quan li preguntes a un xaval què et respon, com et trobes? Una mica xungo. Bueno, però quin és el contingut de xungo? O sigui, com podem continuar descrivint el contingut de xungo? Perquè segur que té una sèrie de components. Una altra cosa és que tingui la habilitat, la capacitat o la voluntat d'estriar allò que vol dir xungo, o que vol dir ratllat, o que vol dir no sé què, però que ho sent segur, que l'experiència emocional és intensa, segur. Ara, que tingui consciència, i pugui, és on ve la feina de com ajudes a tenir sentit, com deia abans, clar, com dimonis sentirà com se sent l'altre si la seva vida no hi ha sentiments? Bueno, doncs és que aquesta és la complexitat. Però que és un tema... Jo diria que és etern dintre dels adolescents. Us en recordeu, si us podeu recordar, anys, no us podeu recordar, perquè no, però els que tinguin aquesta edat, d'anys 70, anys 80, quan els xavals dels nostres barris es dediquen a fumar porros, ja deixen de fumar-los, ja no els fumen tant els hippies, quan els xavals marginals comencen a fumar. I que tu agafaves el manual i llegies allò, tot el que deien els hippies sobre els efectes de la cannabis, no? I deies, hòstia, doncs els nostres no... Els xavals diuen, bueno, però tu quan estàs fumat què passa? I més enllà de riure i de que t'agafes un pato i de vomitar i de liar-la, no... I hòstia, aquests fumen i van una calada i veuen a l'univers i aquests... On estava la diferència? És que no era la mateixa droga? No, la diferència és que aquests es passaven el dia menjant-se el tarro i per tant i aquells es passaven el dia actuant, es passaven... On estava el problema? En que aquests xavals, entre altres carències o mancances, no tenien ningú que els hagués ajudat a dir, a veure, és que hi ha diferència entre fumar tranquils que fumar no sé què, que hi ha diferències entre compartir o no, però això és un problema d'aprenentatge de les experiències emocionals. Bueno, no ho sé, ja seria llarg. És que això és per parlar-ne 3 hores més. Eh? És a dir, perquè la qüestió dels sentiments és molt, molt complicada. És poder l'aprenentatge més complicat que tenim els humans i ningú ens ho ensenya i moltes vegades no ho fem bé i per això anem a cal psicòleg, no perquè no sé quan, sinó simplement perquè no sabem endreçar bé les nostres emocions i això ens complica la vida. Pensem que la part del nostre cervell que amb els mamífers
gestiona l'olfacte, que és la seva manera de percebre el món i el més important per la supervivència, per la nostra evolució. Fa ja uns quants estius que va evolucionar i va canviar, ja no era tan important saber utilitzar tot la informació que ens entra pel nas per gestionar totes les nostres emocions, que és fonamental per la supervivència. Quan comencem a estar al costat d'un foc i ens comencem a relacionar i a construir com a espècie d'una altra manera, una part del cervell deixa de tenir com a activitat principal la supervivència a través de l'olfat i tota la riquesa d'informació que tenim per entrar a gestionar una altra riquesa, que són les emocions. Alguns ensenyen, alguns fan curset a casa, al col·le, no sentim el que sentim perquè ho sentim, però arriba un moment en què estic xungo, tradúceme xungo, clar, i tots direm, utilitzem aquesta paraula, i per cada un estar xungo és una cosa diferent, que dintre del constructe xungo hi ha coses diferents, però hi ha coses. I si de grans o molt grans ens costa expressar-ho, de més joves costa molt més. Per tant, aquesta dificultat per transmetre és important i és un hàndicap importantíssim. Per l'altra part, estem també en un món amb massa coses, i tenir massa coses és un problema, i és un problema gros. És a dir, quan no tens res, no tens una tele, mires al carrer i mires com juguen. De petit, jo vaig aprendre molt mirant els animals. Jo vaig aprendre molt mirant com funcionaven les formigues, i no és conya, em van ensenyar moltíssim. No hi havia tele, fantàstic, si no, no hagués après això. És a dir, però tenia molts estímuls diferents. Avui la gent, formigues, ni sap que existeix, per tant, no hi perdran el temps. Per tant, hi ha coses, o sentir i gaudir de la pluja, de l'olor, és a dir, tot això ja no ho tenim, i perdem una riquesa de matisos. No dic que això sigui la vida, dic que gaudir amb les coses petites, veure com surt el sol i anar, hòstia, és que avui em ve de gust veure com neix el sol o com es pon, i gaudiré i ho compartiré amb una persona, amb dos o amb quatre, i ens prendrem un bon vinet, i tot això ja no funciona. Per tant, tot allò que no passi per la guixeta i que no ens costi alguna cosa no és oci, no gaudim amb això. Això també ens empobreix. No vull dir que sigui dolent, dic que ens empobreix. Si deixem això i comencem a apreciar, a utilitzar les nostres emocions per gaudir d'altres coses, perfecte, no hi ha cap problema. La història és si les nostres emocions complexes les acabem etiquetant i expressant amb construccions simples o simplistes, perquè aquí ni ens expressem ni ens entenen. I les noves tecnologies ens poden haver ajudat a expressar de forma molt simplista coses complexes, probablement, però no és culpa de les noves tecnologies, perquè si jo no puc expressar les meves emocions al Jaume, li diré, Jaume, necessito que ens veiem i que parlem. Per què? Perquè el que li tingui a dir, si li dic estic xungo, no li estic dient res, estic xungo, Jaume, parlem-ne. I aconseguiré explicar-li, aconseguirà dir-me coses, per tant, aquesta interrelació, però això és complexa. Primer tinc que tenir el valor de dir-li a algú estic xungo, i que els dos tinguem codis per intentar parlar-ne. I això al món adolescent i al món adult no és tan fàcil, per tant, ens ho complica, i veiem aquests problemes, i a la millor la gent que acaba sent clients vostres, doncs té a la millor més dificultats per això, té a la millor més aïllament, i per tant tot això suma i fa que estiguin en una situació que uns altres no hi estan. Per tant, la complexitat és enorme, i quan parlem d'emocions és pràcticament infinita la complexitat que podem trobar, i la dificultat per entendre-les. O sigui, entenem l'emoció d'algú que el tenim al davant, detectem, és a dir, quines pors, costa, i segurament que no ho detectarem, i allò és part del llenguatge, és part de la comunicació, és part de l'èxit que tindrem o no per entrar, per interactuar, per aconseguir col·laboració amb aquella persona. Hosti, això ja és pa Premio Nobel. Pepe, veure sortir el sol és meravellós, però des de la porta d'una discoteca et treues. Depèn amb qui surtis. Bé,
Crec que podríem continuar hores i hores, però bueno, hem d'anar acabant. Jo vull agrair als dos experts lo fàcil que m'han fet la tasca. Jo me les prometia molt complicades i m'era molt difícil posar-me en el lloc que estic, i per tant m'ho han fet molt fàcil i els hi agraeixo a tots dos les aportacions i les reflexions que ens han fet. Us agraeixo a tots plegats l'atenció que heu prestat tant a la primera part com en aquesta segona part, i només queda doncs cedir la paraula a la companya i cap de servei Montserrat Cima perquè faci la cloenda. Moltes gràcies.